El fet digital incorpora tantes novetats i tantes possibilitats que, com a mínim, ens obliga a replantejar-nos les maneres com fem les coses. Hem de repensar tots els nostres processos. L'oportunitat per convertir-los a tots més eficients és claríssima. Disposem de dades en temps real, disposem de l'oportunitat de fer interacció, disposem de noves tecnologies que ens permeten canviar l'estructura de despeses, de costos o fins i tot l'eficiència d'allò que estem fent. Tothom, totes les indústries, està reconsiderant tots els seus processos. Uns per estalviar cèntims, altres per inventar serveis nous que fins ara no eren possibles. Necessitem la disposició, l'actitud a repensar qualsevol de les coses que fins ara estàvem fent. És inevitable reconsiderar totes i cadascuna de les activitats i cadascuna de les persones amb responsabilitat té el deure, l'oportunitat, la sort de poder tornar a pensar com es fan les coses.